Benvinguts sigueu a un nou vídeo de Samfaina Visual. Jo sóc l'Alba i al meu costat hi ha en Cesc. Hola. En el vídeo d'avui us presentem 6 novetats d'animació japonesa d'aquesta temporada de tardor que no us podeu perdre. Comencem! La primera de les nostres recomanacions és una pel·lícula que encén passions amb molta acció a dojo. El seu nom és Promare. Atenció! Creat pel famós estudi d'animació Trigger, conegut per sèries com Darling in the Franxx i Kill la Kill, arriba un film que ha estat una revelació per a tots nosaltres. Tot i que la pel·lícula es va estrenar l'any passat al Japó, torna a ser notícia perquè ara arriba als nostres cinemes en català de la mà de Selecta Vision. He de seguir cremant per sobreviure. És la naturalesa dels... Així que no us podeu perdre aquesta magnífica peça d'animació japonesa. Correu als cinemes abans que no ens tornin a confinar. Deixa de mirar-me i belluga el cul! En un món on tothom viu sense cap preocupació més enllà de pagar el lloguer i arribar a finals de mes, apareix un estrany fenomen que afecta de forma aleatòria els humans, donant-los l'habilitat de controlar el foc. A causa de les trosses ocasionades per aquest misteriós poder, la humanitat es veu dividida en dos grups, els que no el tenen i els que sí. Aquests últims rebran el nom de Varnish. La història es focalitza en Galotimus, un famós bomber amb molts pardals al cap que no li fa por res ni ningú. En un d'aquests incendis acabarà coneixent el líder del grup de terroristes Varnish, anomenat Leo Fotia. Prepareu-vos per batalles èpiques, una creativitat que ens deixarà bocabadats i la cirereta del pastís, la seva banda sonora creada per Hiroyuki Sawano, conegut també per la seva feina a Attack on Titan, i que sona així de bé. La segona recomanació és nostàlgia pura. Torna una sèrie mítica que molts van veure per TV3 als anys 90 mentre berenaven pa amb xocolata. Torna Fly. Fly, surten els primers raigs de sol. Toei Animation recupera les aventures de Fly amb un rentat de cara als temps que corren i amb la promesa d'acabar el que 30 anys enrere no va poder complir. Quan arribi demà, Fly. Les aventures de Fly tracten sobre un nen amb un poder ocult increïble que somia en convertir-se en un cavaller llegendari. A la fi del camí, En el seu periple per aconseguir-ho, coneixerà bons amics com el mestre Ivan, el seu deixeble Pop o la pistolera Mam. sempre amb coratge, cavaller. Però també se les haurà de veure contra Barn, el rei dimoni, i el seu temible exèrcit. Parades, serà realitat al cap del camí. Fly. Més enllà de l'alegria que provoca tornar a veure Fly i companyia, la sèrie compta amb una de les mans més extraordinàries de l'animació japonesa. Es tracta ni més ni menys que de Yuya Takahashi, il·lustrador i animador reconegudíssim per la seva bona feina a Bola de Drac Super. Amb coratge, Dragon Quest, les aventures de Fly, només es pot veure per Crunchyroll en versió original i subtitulat en castellà. Tot i que som molts els que desitgem tornar a escoltar Fly en català dient és ara per ara un somni impossible. i amb la teva preciosa flor i la seva fragància tornaràs a sentir. El següent anime interessarà a tots aquells a qui els agradi el terror i el misteri. El seu nom és Higurashi no Naku Koroni. Sanguinària i perversa, per fi podem tornar a gaudir d'una reedició de la sèrie del 2006, amb una animació renovada i amb parts que si havies vist l'anterior no recordaràs. Maebara Keiichi és el protagonista d'aquesta història, un estudiant que tot just s'acaba de traslladar amb els seus pares a Hinamizawa, un poble aparentment normal. Gràcies al seu caràcter extrovertit, coneixerà un grup de noies peculiars i molt innocents, gaudint així d'una vida escolar molt quotidiana i molt a la japonesa. Però no tot és el que sembla.
Un misteri cau sobre el poble i el nostre pobre protagonista acaba rebent l'informació de que allà, 4 anys enrere, va ser brutalment assassinada una persona. Curiosament, cap de les seves amigues en sap res, però les seves investigacions el conduiran fins a una companya de classe. Serà aquí on començarà el seu malson. En el número 4, una sèrie esportiva que desprèn energia positiva. Passem la pilota a Haikyuu. De sèries esportives n'hi ha moltes, però com Haikyuu no en trobaràs masses. Des de Slam Dunk que no m'atrapava una sèrie d'aquest gènere. El Karasuno sempre ha estat un equip de perdedors, però l'entrada de 2 jugadors ho canviarà tot. Hinata i Kageyama, els protagonistes principals, són ultracompetitius i no donaran mai el braç a torça. Aquest esperit competitiu es traslladarà tant als seus companys com als adversaris que vagin coneixent al llarg dels tornejos i aconseguiran que millori la reputació del club. Aquesta nova temporada que se'ns presenta, disponible a través de la plataforma de streaming de Selectavision de forma gratuïta, el Karasuno s'enfrontarà a l'Inarizaki, un equip on les seves 2 estrelles són 2 germans bessons que utilitzaran tots els recursos que tinguin a l'abast per posar les coses difícils al club dels corps. A part d'un argument interessant i de superació, Haikyuu ens ensenya valors positius com el treball en equip, el companyerisme i el respecte cap al rival. Haikyuu to the top. Malediccions i defensors del més enllà. S'estrena un shonen paranormal que no et deixarà indiferent. El seu nom és Jujutsu Kaisen. Yuichi Itadori és un jove molt mandrós a qui se li donen bé tots els esports, però que decideix apuntar-se al club més cutre que ofereix l'escola, un club d'ocultisme. Tot i tenir la vida avorrida que desitjava sense que ningú li toqui massa els pebrots, rebrà un estrany consell del seu avi dient-li que dediqui la seva vida a ajudar els demés i a ser bona persona. A Jujutsu Kaisen, les emocions més negatives i profundes dels humans es converteixen en poderoses malediccions i han de ser segellades en artefactes per així evitar mals majors. Casualitats de la vida, un d'aquests va parar a les mans del nostre protagonista. El que no sap és que aquest important objecte atraurà bèsties que ni ell mateix imaginava, posant en perill els seus amics. A causa d'aquest inesperat succés es veurà involucrat en una guerra entre humans i malediccions que li depararà 1001 aventures. Una de les sorpreses del 2019 estrena pel·lícula. El seu nom és Kimetsu no Yaiba Mugen Train. L'èxit internacional d'aquest shonen de samurais que s'enfronta a dimonis ha fet que Ufotable, l'estudi d'animació que hi ha al darrere d'aquesta sèrie, dugui a la gran pantalla un dels que diuen que és el millor arc argumental de la saga. Estrenada recentment al Japó, la pel·lícula continua el fil argumental de la primera temporada. Mentre Tanjiro segueix buscant una cura per a la seva germana Nezuko, ell i els seus amics són enviats a una missió d'exploració dalt d'un tren sense rumb en el que misteriosament estan desapareixent tots els seus passatgers. Amb l'ajuda del pilar de foc Kyojuro Rengoku hauran de malbaratar els plans del dimoni anomenat Enmu. El que ells no saben és que dins del tren els estarà esperant una trampa mortal. Selectavision va confirmar durant el Saló del Manga virtual d'enguany que portarà la sèrie al nostre territori. El mateix farà amb la pel·lícula, que s'espera també al llarg del 2021, que esperem poder gaudir en català. Nosaltres ho deixem aquí per avui, però us prometem que tornarem amb més i millor. Esperem que us hagi agradat, subscriviu-vos al canal i no dubteu en compartir-nos altres sèries o pel·lícules que us hagin agradat d'aquest any. Us deixem, però no sense abans mostrar-vos l'últim tràiler de la nova pel·lícula d'Evangelion, que està previst que surti al Japó a principis del 2021.